Ara és el torn del grup mixt i en el seu nom ens parlarà el senyor Albert Rivera. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyora Montull, per la seva presència, més que compareixença. Miri, aquí hem sentit i haurà sentit vostès alguns portaveus parlar d'escàndols, de desastres, fins i tot donar certes lliçons morals, però sincerament des de Ciutadans pensem que el que ens toca fer aquí, com deia molt bé el màxim responsable de l'oficina antifrau fa poc en una entrevista, és determinar què han fet malament els nostres representants públics. I a partir d'aquí, evidentment, veure qui ens pot donar informació, qui ha pel camí, qui ha col·laborat, qui s'ha beneficiat, però sobretot un Parlament, i almenys com a grup de parlamentari, el que hem de fer és controlar els governs. Governs passats, governs presents, per cert, i que no torni a passar amb governs futurs. Aquesta és la nostra tasca parlamentària. Governs passats, governs presents, que alguns se'ls oblida, i governs futurs. Quines complicitats, li preguntava algun portaveu, hi ha hagut. A mi m'hauria agradat que vostè ens expliqués quines complicitats, senyora Montull. Si vostè parlés, si vostè en comptes de callar avui parlés, segurament podríem tancar la comissió. Podríem tancar la comissió perquè sabríem segurament el 100% de les coses o el 90% de les coses del que ha succeït al Palau. A mi m'agradaria preguntar-li a vostè quines complicitats, quines facilitats, quines alertes s'han desconnectat, quins representants polítics no han fet la seva feina o quins han participat a la festa. M'agradaria saber-ho. I avui no ho sabrem. Ens ho podem imaginar, podem mirar els diaris, busquem la documentació. Avui tindríem aquesta oportunitat i segurament el seu silenci, doncs a alguns els hi estarà molt bé, perquè respiraran, això sí, uns dies més possiblement, no fins a l'eternitat, uns dies més fins que se sàpiga la veritat judicialment, però respiraran uns dies. I segurament n'hi ha sorpresa, hi haurà sorpreses, segurament. Hi haurà gent, com hem vist aquí, que vindrà a parlar uns d'un hotel, uns altres de finançament irregular, uns d'un color polític, uns d'un altre color polític, però al final el determinant serà veure en aquesta comissió com s'ha pogut produir aquest escàndol, aquest desastre que deia el senyor Bertran l'altre dia del Palau de la Música. I vostè ens podia donar, insisteixo, moltíssima informació. Ha optat per escollir el dret que li otorga el fet d'estar imputada i no parlar. I nosaltres li respectem com no pot ser d'una altra manera. Ara, també és veritat que lògicament això no col·labora a canviar la situació. Vostè s'està protegint judicialment i està sota una imputació, per tant entenem que pugui ser així. Ara, pensi que també al final la veritat judicial acabarà apareixent i per tant aquí avui el que podem fer és també neteja. Aquí hi ha una oportunitat de fer neteja, no només del que van fer els empresaris que feien factures falses, la directora financera, si es cau, o el senyor Montull i el seu Millet que ja han confessat. No, què van fer els representants polítics i els que estan encara presidint algunes entitats polítiques que tenen responsabilitat sobre el Palau, sobre les seves institucions? Com es van aprovar els comptes? Quins poders els van otorgar? Aquí ho recordava també el senyor Hernández. Els poders no s'autorguen, no s'autootorguen, s'otorguen d'una persona a una altra. Qui ha otorgat poders aquí? Com s'han interpretat els estatuts del Consorci del Palau? Quines funcions s'han pogut fer amb tres i quatre funcions alhora? Això és el que hem de determinar des d'aquesta comissió. Que aquí algú vol fer un judici de guerra creuada i de foc creuat entre partits perquè arriben les eleccions? Molt bé, segurament no traurem res de net i tornarem a fer un altre cop com el 3%. Ara amb el 4%, hi ha hagut inflació, passarem del 3 al 4, però en tot cas una altra comissió tancada en fals és el que volem, és el que ens demanen els ciutadans per fer neteja? Això és el que volem fer aquí? Treure conclusions abans o volem fer neteja i que no torni a passar el que ha passat al Palau? Nosaltres creiem des del nostre grup que hauria de fer neteja i tancar una etapa i obrir-ne una altra. I per tant, senyora Montull, avui tenim una altra oportunitat perduda de que vostè, amb tot el que sap, segurament per la seva posició dins del Palau, el seu rol dintre de, com a directora financera, podia segurament perjudicar, la perjudicaria a vostè o no, la perjudicaria amb la seva defensa judicial, però segurament col·laboraria molt a saber les coses que avui ens hem d'imaginar, que hem de deduir, que hem de creuar dades, que hem d'imaginar, en definitiva, perquè llegim a la premsa. I jo crec que això és l'oportunitat perduda. Insisteixo que la veritat s'acabarà sabent, però en qualsevol cas es perd l'oportunitat que en seu parlamentària es faci aquesta tasca. A mi m'hauria agradat que vostè ens digués per què es van amagar convenis amb Ferrovial, per què es van amagar convenis amb la Tires Fargas, per què no es van declarar aquests convenis als òrgans que pertocava, per què no va passar. M'hauria agradat saber la seva opinió sobre l'hotel del Palau. Vostès sabien com estava l'operació, sabien que el senyor Castells, que l'Ajuntament signaven allò sense tenir els seus informes preceptius? Vostès eren conscients que allò tirava endavant? Sabien que el senyor Valderrama es convertia i esdevenia propietari a finals del 2007?
quan se suposava que els dirigents polítics ens han dit que no tenien ni idea d'aquella operació i en canvi es feia davant de tots els patrons. Tota aquesta informació de primera mà ens hauria agradat conèixer-la. Queden molts dubtes, però simplement acabo amb aquesta reflexió, president. Crec que no hem d'oblidar l'objecte, no del que volen uns partits o altres d'aquesta comissió, la tasca que ens toca fer. I jo insisteixo, sigui vostè responsable o no finalment judicialment, no és el nostre, ni la nostra voluntat ni el nostre problema. El que volem saber aquí és com ha succeït el del Palau. Passi per aquí un empresari, passi per aquí la senyora Joan Montull, passi per aquí el senyor Millet. El que hem de fer en aquest Parlament és jutjar els dirigents polítics d'aquesta institució que es diu Generalitat, quina tasca han fet, com han controlat el diner públic i quins controls han exercit o quins controls no han exercit. I aquesta serà almenys la tasca des de Ciutadans i per tant lamento que vostè avui no vulgui parlar, però estic convençut que acabarem fent neteja encara que alguns vulguin només netejar la casa Pams. Moltes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Ramírez.